cançons del mateix Juan Manuel Marcos, que després bé, la meva edició d'això ja en parlarem amb més deteniment, però perquè no us sorprengui, diguéssim, aquest poemari està molt íntimament lligat a la novel·la, ja explicaré en quin sentit. Laura, quan vulguis. Bona tarda. Jo estava signant les poesies del llibre i una mica del meu criteri. No hi ha diferents unes de les altres perquè es pugui veure bé de quin tipus de poemes s'ha format el llibre i perquè veieu que està escrit en gran part a l'exili i ell a través d'aquests poemes demostra el que sentia en aquells moments. El primer és un poema que està dedicat a la memòria de la mare Elisa Domínguez i diu: ella passa els seus tràngols. Quan un en té 14, el col·legi és un llarg passadís, escales i xiprers, cogoters i acosetes, palmes, pins i llindars assolellats. Una tendresa vella com una flor adormida, oblidada a les pàgines d'un llibre esgrogueït, un cert secret prou trist. Ella passa els seus tràngols, però el vent de l'hivern els assota la cara i arrenca bufetades calment les mans d'un fauna, simulant en la dura blavor del matí talment els dits d'un sàtir que esquiva la gelosa mirada de les monges. Ella passa els seus tràngols. La vida és poca broma quan no en té 14, però la gent no ho sap. Aviat se n'obliden de tindre 14 anys. Per això es guarda, llunyana, a la finestra. Els seus ulls renuncien a les classes d'història i Alexandre el Gran és el núvol que passa. Ella passa els seus tràngols, 14 hiverns passats, i el cel no ha canviat, no gens encara.